matin quand on partait sur les chemins à bicyclette. Nous étions quelques bons copains. Il y avait Fernand, il y avait Firmin, il y avait Francis et Sébastien, et puis Paulette. On était tous amoureux d'elle, on se sentait pousser les ailes à bicyclette. Sur les petits chemins de terre, on a souvent vécu l'enfer pour ne pas mettre pied à terre devant Paulette. No tingueu por. Encara que en aquest túnel hi ha éssers amagats terribles, jo sóc una bruixa bona, d'acord? Si voleu veure'ls, us els mostraré. Voleu o no? Sí! Sí? Però darrere d'aquestes finestres, que estan ben protegides amb encanteris i a més amb reixes invisibles. Llavors, no us preocupeu, que esteu protegits, d'acord? D'acord! Sí, molt bé. Doncs començarem en el primer espectre, d'acord? Preparats? Sí. Reflexió, respiració, meditació. Perquè si no, no connectem. Tachan! Ui! Oh! És petit? És petit? Sí. L'heu vist? Sí. No fa por, oi que no? No. Ara presentarem el seu germà mitjà, d'acord? Preparats? Sí. Molt bé. Tachan! Ui! Oh, aquest ja fa una miqueta més de por, però res. Sí, és més gran. Sí, és més gran. I ara, el més gros, el més gran. Preparats? Sí? Tinc que fer aquestes respiracions, meditacions. Tachan! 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 Escolta, has de sortir, que estem esperant, A vegades costa una mica sortir, saps? És una mica tímid. Dudu, vols fer el favor de sortir, sisplau? Dudu! Le diem així, Dudu, carinyosament, però és un espectre, sabeu? Vaig a buscar-lo, d'acord? Un moment, ara vinc, Molt bé. Vinga, ara vinc. Adéu. Que hi ha algú? Sí, no? Sí. Ah. No. Hola! Oh! Hola! Hola. Soc la bruixa. Hola. A aquesta banda del túnel tinc aquest aspecte. Vaig a buscar el Dudu, d'acord? Sí. Ah. Si veieu alguna cosa, aviseu-me, d'acord? D'acord. Sí. Aquí! Aquí dalt, aquí dalt! Aquí dalt! A la finestra de dalt! A la finestra de dalt! Clar! Sí, clar, està. No! Abaix! Aquí? No! Amunt! Una altra vegada amunt! I és que... Aquí! Oh, quina por! Allà! Molt bé! Estic preparada! Molt bé, sí! D'acord! Aquí, amb l'escombra, sí, molt bé! Molt bé! Oh, sí, perfecte. Amb vostès, el dimoni! Bravo! Bravíssimo! Gràcies, sí. Jo creia que era més gran. Pots anar-te cap a casa Molt ja. bé, sí, sí. Fora! Apa! Aquest dimoni és un bon home. Una mica pesat, Sí. Un moment, vaig a buscar el Dudu, A veure, què surt ara? Oh! Oi! El Dudu! El més gran, Hola, Dudu! No el toqueu gaire, Es desfà!
es desfà, si el toqueu es desfà. Adéu, Dudu, Ves al tanto. Adéu. L'heu vist? Oh! Sí! On està? Allà darrere! Al fons del túnel! Escolta una cosa, Dudu. Pots espandals. Nens, home, tira cap allà. Tira cap allà, molta cura. Molt gran, tu per què mirar aquesta manera. Tira cap allà. Cuidado, Dudu, cuidado! Sí. Oi, el nas! El té tan gran! Dudu! Amb aquest... Aquí, ja! Ai. Ui, mare de Déu! S'acaba, ja està tot controlat. Ara és el moment de reemprendre el viatge, d'acord? Moltes gràcies a tots, sou uns valents. Quand on partait de bon matin, quand on partait sur les chemins, à bicyclette, nous étions quelques bons copains. Il y avait Fernand, il y avait Firmin, il y avait Francis et Sébastien, et puis Paulette. On était tous amoureux d'elle, on se sentait pousser les ailes à bicyclette. Sur les petits chemins de terre, on a souvent vécu l'enfer pour ne pas mettre pied à terre